Just hit a button, Morty, give me a beat. Oh man, okay, alright, Estic vivint en la misèria del ram. Només puja si t'ajudes amb els pocs que hi ha a dalt. I tots els de dalt em posen malalt, corrent tan ràpid com ho faria un gal. Duki a 200, embalat, sense carnet i amb la policia al costat. M'aturo a l'EAM, fa voltes al cap i reposo mirant el paisatge sobre un Cadillac. Però no és el cas, no puc viure de la música. Hauré de viure la rutina en una cúpula. A mi a l'institut no m'acaba de fer el pes, per això intentarem fer pasta del no-res. Ibi, si tinguessis pasta, què faries? Què compraries? Quines bambes portaries? A qui ajudaries? A qui mataries? Jo segur que faria moltes tonteries. Ibi, si tinguessis pasta, què faries? Què compraries? Quines bambes portaries? A qui ajudaries? A qui mataries? Jo segur que faria moltes tonteries. moltes tonteries.